Hola, sóc la Mireia Carbó, xef i professora de cuina de l'escola que porta el meu nom. Avui farem un risotto de bolets amb boletes de salsitxa. Què necessitarem? Necessitarem un bon arròs, si pot ser carnaroli, necessitarem brou de pollastre, un carbassó, una ceba, un all, tres salsitxes, bolets, els que tinguem, els que trobeu, avui posarem xampinyons o portobello, una mica de vi blanc, sal, oli i, per acabar, mantega i parmesà. Som-hi! Quan l'oli estigui calent, posem tot junt la ceba i l'all. Mentre se'ns va fent la ceba a foc suau, farem boletes amb la salsitxa i les rostirem una miqueta. Quan tingueu les salsitxes rostides, afegirem els bolets. I pugem al foc i un polsim de sal perquè ens ajudi a treure aquesta aigua que tenen els bolets. Afegim els daus de carbassó. Mireu, ja ha arribat el moment més important, el moment de l'arròs. Què heu de saber de l'arròs? Doncs que heu de triar una bona marca. Jo he triat Montsià. Per què? Doncs perquè tots els seus grans estan sencers. Perquè les seves llavors venen d'Itàlia, però es cultiven al Delta de l'Ebre. El carnaroli és un gra d'arròs que m'aguanta la lenta cocció i em dona cremositat, m'absorbeix molt els gustos i per tot això l'he triat. I ara és el moment d'afegir el vi. El vi pot ser opcional, però si el posem, pugem al foc i afegim el vi. Quan el vi hagi evaporat, començarem a afegir el brou. Quant de brou? Mireu, això és molt senzill. Es tracta d'anar afegint el brou a mida que l'arròs el va necessitant. N'afegim una, un cullerot i n'afegim una altra. I remenem. Fixeu-vos, veieu? Ara ja el tinc sec, absorbit del primer brou. Doncs, com encara em queden molts minuts per davant, torno a afegir una altra mica de brou. Mireu, ara han passat 17 minuts. Apago el foc i li poso la mantega. I afegeixo el formatge, el parmesà ratllat. I ara ja, quan el tingueu ben mantecat, ja el podem emplatar. Doncs ja està. Espero que el torneu a repetir a casa vostra, que jugueu amb els ingredients, perquè no l'heu de fer tal qual l'hem fet nosaltres avui. Podeu posar-hi espàrrecs verds en comptes de carbassó, els bolets que més us agradin, no posar salsitxa, sí posar-la. Feu el que vulgueu, però feu-lo.